Per 14è any consecutiu, la gran família de la ONCE Catalunya ha pujat a la muntanya de Montserrat per reunir-se i retre homenatge a la Moreneta. A l'edició d'enguany, la novetat la representa aquesta figura feta en 12 tones de sorra on l'artista ha plasmat el relleu de la muntanya i la figura de Lluís Braille. És una satisfacció un any més poder pujar prop de 2.000 persones, la romeria més important que actualment puja any rere any aquí a Montserrat i poder gaudir d'un dia de germanor, de festa, en fi, de companyerisme amb els companys de tots els punts vinguts d'arreu de Catalunya. Per nosaltres és un dia fantàstic i que l'esperem amb molta il·lusió cada any. Y son 70 años de historia y venir aquí, la ONCE Cataluña lo siente como algo suyo y es una fecha singular en el año en donde la gente con mucho cariño e ilusión pues renueva la convivencia en Montserrat y el venir al Santuario de la Virgen y a pasar aquí un momento feliz. Mucha gente que a lo largo del año se encuentra algunas veces, pero no demasiadas, y que aquí aprovecha pues para verse, saludarse, gente mayor, gente joven, como veis.